Àrtemis és una de les figures més importants del panteó olímpic, de figures femenines del que s'anomena la segona generació dels olímpics. La seva història està molt vinculada al seu germà Apol·lo i en la història de l'art és relativament fàcil identificar-los perquè han estat la personificació del Sol i de la Lluna, amb el que això implica d'aquestes polaritats simbòliques. Ella és la deessa del bosc i de les feres, ell és el déu de la bellesa apol·línia de la ciutat i és el gran regent de l'oracle de Delfos. Quan s'ha representat Àrtemis al llarg de la història, sempre hi ha hagut uns trets identificatius molt precisos. Normalment hi ha una mitja lluna sobre del cap, i això no és només perquè hi hagi aquesta polaritat Sol-Lluna dels dos germans, sinó perquè també està vinculada a tots els cicles de la vida femenina. Està vinculada als parts, està vinculada a les nenes que han de tenir la menstruació, i de fet els seus temples o els cultes als quals anava dedicada aquesta veneració cap a ella estan estretament vinculats en tot aquest món. Hi ha especialment dues obres d'art que jo crec que són claus per poder interpretar aquesta divinitat olímpica. Una d'elles és més arcaica, que és l'Àrtemis d'Efes, que estava a l'interior del gran temple d'Àrtemis a la ciutat d'Efes, a l'Àsia Menor, l'Artemision, que era una de les 7 meravelles del món antic. I l'altra és una còpia romana d'una escultura grega desapareguda que s'anomena o és coneguda popularment com la Diana de Versalles, on es veu tot el que les fonts antigues expliquen d'ella, sobretot Cal·límac, que ens parla de com li va demanar al seu pare, des de molt petita, una túnica curta, a diferència del que era normal, per poder anar lliure pels boscos i caçar. Per tant, la túnica curta la identifica. Després, el carcaix i les fletxes, perquè ella és Àrtemis la caçadora, potser més coneguda en la versió llatina de Diana la caçadora. Llavors, aquestes escenes de caça, envoltada dels seus gossos i de les seves nimfes, estan molt reproduïdes en història de l'art, i la Diana de Versalles, en certa manera, fixa el cànon del que després es desenvolupa al llarg dels anys. En una aproximació més simbòlica o més psicològica, Àrtemis és aquesta força interna que amb les seves fletxes pot semblar en un principi dura o cruel, però que en el fons atura perquè no siguis envaït. I en aquest sentit, a nivell femení, jo crec que és interessant a vegades invocar-la, frenar i protegir el teu espai. Quan les dones estan en aquests moments de transició, de part o de perill, o se senten amenaçades, invocar Àrtemis significa aquesta força que col·loca i que dona integritat.